Gràcies, presidenta, i bon dia a totes i a tots. I dic bon dia per dir alguna cosa, perquè realment avui no és un bon dia. I no és un bon dia per les que estem aquí, però tampoc és un bon dia pel país, perquè avui es torna a escenificar el bloqueig, l'oportunitat perduda d'avançar com a país. Van passant els dies, les necessitats van creixent i aquí seguim instal·lades en l'immobilisme. I també perquè si l'altre dia parlava d'humiliació de Junts a Esquerra, avui hem de parlar d'humiliació al quadrat, i em permetran que ho digui així. Una humiliació al quadrat perquè veurem novament aquí una votació que no prosperarà, amb un candidat, el senyor Aragonès, que ja és la segona volta que es presenta, i també jo crec que és una humiliació al quadrat si mirem l'espectacle que ha hagut a les xarxes socials aquest cap de setmana entre els que se suposa que volen ser socis. Un espectacle a xarxes baixant al fang i sense aturador. I avui li he de dir, senyor Aragonès, que el seu no ha estat un discurs d'investidura. Avui ha sigut una nova reunió de negociació entre Junts i Esquerra, aquesta vegada en públic, amb totes nosaltres i també amb totes les persones que ens estan seguint des de casa, perquè vostès ja no saben què fer, perquè els reconeguin la seva victòria i perquè reconeguin també les institucions de Catalunya. Vostè ha hagut d'insistir sense substitucions ni tuteles. Sense substitucions ni tuteles. Aquest ha sigut el missatge que avui vostè ha hagut d'insistir a aquells que se suposa que han de ser els seus socis. Davant, per un costat, l'amenaça del Consell de la República, però també perquè estem veient com Junts vol marcar l'estratègia també d'Esquerra Republicana, no del seu propi partit, d'Esquerra Republicana pel que fa a la política a Madrid. Per tant, vostè ha hagut d'insistir avui sense substitucions ni tuteles. I la veritat és que no sabem com acabarà ni quan acabarà aquesta situació que és lamentable, però sí que podem dir que el que comença malament doncs no acostuma a acabar bé. El que comença malament acostuma a acabar malament. I si veiem el que ha viscut Catalunya els darrers anys, doncs jo crec que podríem estar totes d'acord, encara que siga només en això, en dir que la gent necessita i es mereix que fem les coses bé. Tenim un escenari, perquè a més aquí també jo crec que podem coincidir totes, s'ha anat dient en les diverses intervencions, estem totes molt angoixades, estem totes molt preocupades per aquestes múltiples crisis que està patint el país. Però tanmateix tenim un govern en funcions que ja porta 6 mesos, perquè volem recordar que vostès porten 6 mesos en funcions, un govern dividit i que el mateix president Torra va dir al seu moment i fa més d'un any que no se sostenia. Han passat 40 dies, que també es diu ràpid, es diu aviat, després de les eleccions del 14 de febrer. I senyor Aragonès, vostè s'entesta en pactar amb Junts, que no li reconeixen el lideratge, que l'estan amenaçant en crear aquesta bicefàlia i que a més li volen marcar també quina és l'estratègia del seu partit pel que fa a la política de Madrid. Alguns opinadors deien aquest cap de setmana, i jo crec que era una fórmula encertada, parlaven del chicken game entre Esquerra i Junts. Una vegada més, a veure qui atura el cotxe fins al final abans de caure pel penya-segat. I aquesta situació la portem arrossegant des de fa molts anys i aquesta vegada, en aquestes negociacions, tornem a estar en aquesta situació, el chicken game, a veure qui atura, qui és l'últim que atura el cotxe abans de caure pel penya-segat. I el que està clar, jo no sé qui acabarà guanyant, però si anem per aquest camí, el país segur que no. I a més és que l'altre dia també tothom, jo crec que en els seus discursos, parlava molt de feminismes. Parlava molt de feminisme, parlava molt de cures. Doncs jo crec que qualsevol cosa menys feminisme és el que estem veient en aquestes negociacions i en aquests debats d'investidura. És molt poc feminista, jo diria que és el patriarcat en essència. No? Per maneres, però també perquè no s'està tenint cura, no s'està pensant en les necessitats que té la gent. El divendres li demanava al senyor Batet, el president del grup parlamentari de Junts, a vostè, que avui no se celebrés aquest ple. I clar, vostè tenia un dilema. Si acceptava la petició, guanyaven ells. Si mantenia el ple, donava un cop d'autoritat, és cert. Però avui, si vostè no és investit, tornen a guanyar ells. I així tot. És un pols continu entre aquells que volen ser socis. I tot i que els he de confessar que comença a pensar que això de que volen ser socis és més que qüestionable. Perquè quan un vol ser soci, ho és i punt. I n'hi ha confiança. El que passa és que jo comence a dubtar si veritablement vostès volen ser socis o el que passa és que estan atrapats i ningú s'atreveix a dir
que això no anirà bé, però que s'han generat moltes expectatives i que volen estar al govern com siguin. I així portem molt de temps en aquesta cursa infinita entre vostès pel poder i pel relat. Una cursa que no porta enlloc més que a un govern, com ja vaig dir l'altre dia, que tindrà l'obsolescència programada. Un govern que és més del mateix, però pitjor, perquè aquesta vegada la motxilla ja està que rebenta, la motxilla ja està que rebossa de retrets, de ressentiments i de malfiances. I pensem també, totes les que estem aquí, que si nosaltres, i això ho comentem, als passadissos, i ho sabem, estem cansades, estem esgotades d'aquestes dinàmiques i d'aquestes lògiques que són tòxiques, que són paralitzants, com estarà la gent que ens està veient des de casa i que està patint aquestes múltiples crisis a les que sovint ens referim totes i tots. Doncs jo crec que la gent des de casa ens està mirant amb estupefacció, ens està mirant amb desgana i ens està mirant amb impotència i amb decepció, preguntant-se per què ens voten i per què ens paguen. Perquè a ells els costa molt arribar a final de mes. I aquí estem nosaltres donant-li voltes a un tema que veiem que no avança i que probablement no acabarà bé. Perquè només ens veuen entre quatre parets incapaços de posar-nos d'acord. Perquè les lògiques dels partits una vegada més s'estan imposant a les necessitats del país. I perquè ells, malauradament, no tenen el privilegi que tenim les que estem aquí. Ells no tenen el privilegi de poder quedar-se immòbils, d'estar bloquejats ni de defensar el quan pitjor millor. I perquè gràcies a ells i a elles és el país que està alçant-se, que està aixecant-se i que està avançant. Gràcies a la gent i massa sovint, massa sovint, malgrat els polítics. Jo trobo que és un panorama desolador i estic bastant avergonyida i em consta que no sóc l'única que està avergonyida de tot el que està passant durant aquestes setmanes. Perquè, a més, tenim unes professionals sanitàries que estan fent més hores que un rellotge, que estan de voluntàries també per poder tirar endavant el procés de vacunació. Estem veient com la gent s'està reinventant, com, per exemple, la cooperativa Àurea, que s'ha transformat en una empresa de cosmètica, gairebé en una farmacèutica durant la pandèmia, que està donant feina a 450 persones, 270 d'elles que tenen diversitat funcional. Com tenim les xarxes veïnals de suport mutu arreu del territori, que estan repartint aliments, que estan assessorant en habitatge, que estan ajudant a totes aquelles persones que tenen la barrera lingüística per relacionar-se amb l'administració. Hi ha una xarxa de cures antiracista que està enfocada a generar caixes de resistència dirigides a les persones migrades que no tenen papers o que tenen malalties cròniques o que tenen diversitat funcional, a totes aquelles mares que no tenen xarxes de suport, a les treballadores sexuals, a les treballadores de la llar i de les cures que sabem en quines condicions precàries estan i que avui és el Dia Internacional de totes elles i a elles ens devem també. Tenim a treballadors i treballadores que estan lluitant i defensant el seu lloc de treball davant les deslocalitzacions, perquè manca lideratge públic. Però també estan defensant la seguretat laboral. Avui mateix, els treballadors i les treballadores d'Iqoxe, a Tarragona, estan en vaga, perquè van morir 3 persones en un accident. Aquí van crear una comissió d'estudi per veure què havia passat i han passat tots aquests mesos i encara l'empresa no ha canviat les mesures de seguretat laboral. I avui ells i elles s'han de posar de vaga perquè canvia alguna cosa. Tenim a les professionals de la cultura, del cinema, actors, actrius, la gent de producció, la gent de direcció, que està repartint cistelles d'aliments per tots aquells companys i companyes que no han pogut treballar durant tots aquests mesos per la pandèmia i que no tenen un tros de pa que portar-se a la boca. I davant d'això, davant de la força de la gent, del seu coratge, de la seva creativitat, davant la seva capacitat d'autoorganitzar-se i d'arribar a acords, les institucions d'aquest país estan bloquejades i tenim un govern en funcions per la disputa entre Esquerra i Junts. Aquesta és la crua realitat. I, de fet, aquí no veiem que vostès es barallen per l'atur, ni per la possible quarta onada i com li fem front, ni de la recerca. Es parla del Consell de la República, dels embats i de qui mana. De masovers i de senyors. I ho hem vist tot el cap de setmana. Però jo vull insistir en una idea que és molt senzilla, que la porto repetint des d'abans fins i tot de les eleccions, i és que aquest país no està condemnat a repetir més del mateix, però pitjor, perquè n'hi ha una alternativa. N'hi ha una alternativa que és plural i que ens permetria fer front a la crisi sanitària, econòmica i social des de la transformació en clau verda, feminista i de l'esquerra. I parlava vostè l'altre dia, i avui també ho ha dit, senyor Aragonès, al debat d'investidura, d'un govern d'esquerres. I jo crec que aquí al senyor Canadell se li ha de reconèixer i se li ha d'agrair
la sinceritat. Deia el senyor Canadell aquest cap de setmana que si vostè vol un govern d'esquerres, demanar el vot dels 32 diputats i diputades de Junts, doncs no és massa lògic. I ell li proposa parlar d'un govern republicà i transversal que inclogui a socialdemòcrates i que també inclogui a liberals. Això ha estat una errada del candidat, ha dit el senyor Canadell. Jo no sé si és una errada. El que sí que em sembla és que aquí tenim un problema de fons. Si el que veritablement vostè vol és un govern d'esquerres que li dona una sortida progressista a la crisi. Però és que, a més, avui la senyora Lleis ha dit literalment que no se senten interpel·lats i interpel·lades per l'acord d'Esquerra Republicana amb la CUP. Per tant, no entenem quin és l'artefacte que podria sortir per aquest nou govern que sabem, com ja he dit, que tindria l'obsolescència programada. Però no només n'hi ha una alternativa plural per fer front des de l'esquerra a les diverses crisis, sinó que n'hi ha una alternativa plural també en termes nacionals que ens permetria avançar des de la taula del diàleg per resoldre el conflicte nacional. N'hi ha una alternativa plural que defensa l'autogovern de Catalunya i que la Generalitat no estigui sotmesa per una entitat privada com és el Consell de la República. Perquè precisament, si parlem de república, parlem de valors republicans. I els valors republicans també van de defensar aquelles institucions on rau la sobirania popular, que és aquest Parlament. Podem construir, i estic convençuda que podem fer-ho juntes, una nova Generalitat Republicana aprenent de les experiències passades, però, òbviament, actualitzant-la als reptes del segle XXI, perquè els moments històrics són molt diferents. Experiències basades en les quals mai va estar la Lliga, i sí, republicans de divers signe polític, els anarquistes, els socialistes i els comunistes. De la mateixa manera que va passar en altres moments de la nostra història, quan van fer un pas de gegant en el dret a l'educació, ara la nova Generalitat Republicana hauria d'enfrontar el greu problema de la segregació i acabar amb els privilegis de la privada i de la concertada. De la mateixa manera que va passar en altres moments de la nostra història, quan van fer un pas de gegant en el dret a la salut, ara la nova Generalitat Republicana hauria de blindar la sanitat pública, canviant el model per un de control realment públic, fent un gran pacte social i polític, perquè si hem après alguna cosa durant la pandèmia és que al final, sempre, i els únics que estan, és allò públic. De la mateixa manera que va passar en altres moments de la nostra història, quan van fer un pas de gegant en termes de modernitat, ara la nova Generalitat Republicana ha de fer un salt en la transició ecològica. La nova Generalitat Republicana ha de ser verda, sí o sí. No podem estar a la cua, com venim, després de 10 anys paralitzades en aquest sentit. No podem estar a la cua, com dic, en matèria de renovables, a la cua en gestió de residus, a la cua en la reducció del plàstic d'un sol ús, a la cua en saber que ara necessitem més tramvies i menys autopistes. No podem deixar passar aquesta oportunitat dels fons europeus, perquè a més també abans ho han comentat les companyes de la CUP, sabem que n'hi ha alguns que els volen utilitzar perquè els de sempre acaben capitalitzant i aprofitant-se i beneficiant-se d'aquests fons. Per tant, hem de fer-ho de manera democràtica, de manera participada i que també puguem participar els diversos àmbits econòmics del país. De la mateixa manera que va passar en altres moments de la nostra història, quan vam fer un pas de gegant en termes d'igualtat, conquerint drets per la meitat de la població, ara, des de la nova Generalitat Republicana, hem de seguir avançant en els drets de les dones. I l'altre dia em va referir vostè, i a mi em va alegrar, sincerament, quan va parlar de pobresa menstrual, quan va parlar de feminismes en plural, però hem d'anar molt més enllà. I n'hi ha alguns temes, els vaig dir l'altre dia, i ara vull tornar a insistir. Sistema nacional públic de cures, perquè vostès parlen de dependència, parlen de cures, però el que està clar és que ha de ser un sistema públic. Ningú pot fer-se ric amb l'envelliment que mereixen els nostres avis i les nostres àvies. Igual que passa en el dret a l'avortament al nostre país. Sabem que no està garantit en condició d'igualtat a tots els territoris. L'altre dia em va referir, i vull repetir-ho, Terres de Lleida, Pirineu i Aran. De la mateixa manera que va passar en altres moments de la nostra història, quan vam fer un pas de gegant en termes de fraternitat o de llibertat nacional, ara la nova Generalitat Republicana haurà de lluitar alhora pel dret a l'autodeterminació i per la possibilitat també d'una república plurinacional. Perquè sense un no n'hi haurà l'altre, com sabia Companys. I per tant, aquesta és l'alternativa que nosaltres oferim. S'ho vaig dir l'altre dia, aquest pacte està encallant, està bloquejant el país,
ho veiem, la relació entre Junts i Esquerra Republicana està mermada per lluites constants des de fa molts anys, la motxilla està tan plena que els impedeix poder mirar al futur i nosaltres els plantegem un govern i una legislatura amb esperança per poder afrontar tots els reptes que tenim. Vostè l'altre dia parlava de sortir de la zona de confort. Jo crec que si vostè, a més jo li deia que això era com molt de coach, jo el que li vull dir és, si vostè vol ser el president de la Generalitat, seria el més semblant a un entrenador. Doncs l'entrenador ha de donar exemple. I per tant, igual que vostè demana a la resta que surtin de la seva zona de confort, i ja li vaig dir que nosaltres sortíem cada dia, nosaltres li demanem a vostè que surti de la seva zona de confort perquè el que està intentant és repetir més del mateix, però pitjor. Gràcies.